Bona nit, un se sent aquí sobre una estrella del teatre. Moltes gràcies a TED per Andorra la Vella per convidar-me a participar en aquesta quarta edició. Crec que és un bon exemple del que significa la comunicació avui en dia. Jo us vull parlar de que la mida no importa. Certament la mida no importa si es té el do de la paraula. Un gran exemple és aquest senyor, Pepe Rubianes. Pepe Rubianes era capaç d'omplir tot aquest auditori, tot aquest escenari, només amb el do de la paraula. La ràdio és un altre exponent d'aquesta simplicitat, del poder de la paraula. La ràdio necessita ben pocs mitjans, de fet, un micròfon, un bon professional i un bon discurs per despertar les emocions. Per exemple, cada matí ens llevem amb determinades paraules. Prima de risc, reforma de la seguretat social, impostos i tots cagats. El poder de la paraula, tenim molts exemples del poder de la paraula. De fet, per comunicar-se diuen que només calen dues coses, dos interlocutors. N'estem segurs? No, no. No només calen dos interlocutors per tenir el poder de la paraula, la capacitat de comunicació. El que cal és tenir un bon discurs, una bona idea, un bon projecte que comunicar, que transmetre. Amb aquest eslògan, Yes, we can, es pretenia canviar el món. Sembla fàcil i difícil alhora. Doncs aquest eslògan recull tot un concepte, tota una idea, un canvi no solament de model, un canvi global, un canvi internacional. Què passa amb aquest concepte Yes, we can? De no complir-se, i ho sabem molt bé, és que treballem en comunicació política, pot passar factura. De fet, la paraula també pot arribar a ser perversa. Un altre exemple del poder de la paraula, de la capacitat de comunicació. Independència, la manifestació de l'11 de setembre passat a Catalunya. Més d'un milió i mig de persones. Què recull aquest eslògan? Una simple paraula pretén canviar el model de país que coneixem aquí a la vora. Recull molt més que un eslògan, independència. Recull un concepte, recull un canvi. Si volen una marca, però tornem al mateix, si no es compleix, la paraula pot arribar a ser perversa. De fet, perquè una paraula es converteix en un concepte, el que cal és comunicar-la. Deia Einstein que en els moments de crisi només la imaginació és més important que el coneixement. Us vull exposar exemples de com la comunicació no cal que sigui una gran inversió. Perquè de vegades creiem erròniament que per comunicar-nos, perquè ens coneguin, perquè la nostra marca tingui èxit, cal fer grans inversions. I no necessàriament és així. L'exemple és aquest grup, els Arctic Monkeys. Aquest grup es va donar a conèixer simplement pel boca a orella i per un vídeo penjat a internet. I recordo que els Arctic Monkeys van ser presents a la cerimònia d'obertura dels Jocs Olímpics de Londres del passat estiu. Tenim, per tant, que la comunicació requereix una bona idea, principalment, un bon producte i dos interlocutors comunicant-la. Jo us vull proposar ara un petit joc. M'agradaria saber, per part de vosaltres, quines sèries de televisió veuen. Algú? Un voluntari? Com la? Molt bé. Qui li va recomanar? Segurament el boca a orella. Internet. Però segurament el boca a orella. Molt bé, doncs tornem un altre cop a la mateixa idea. La comunicació requereix una bona idea, un bon producte i dos interlocutors comunicant-la. Diran, molt bé, però i la globalització? Sí, sí, la globalització té avantatges i té inconvenients. La globalització permet donar-nos a conèixer a tot el món, però el primer és que ens coneguin allà on estem, localment, perquè és obvi que podem tenir la millor pàgina web del món i ningú visitar-la perquè no ens coneixen. Podem tenir un perfil a Facebook molt atractiu, però tampoc ningú li fa el me gusta perquè no ens coneixen. Per tant, primer ens han de conèixer localment, per després conèixer-nos a nivell nacional i després internacional o globalment. Moltes vegades es preguntaran per què m'han de comprar a mi i no a un altre.
Per què han de comprar el meu producte? Per què m'han de conèixer a mi? Les tres claus del màrqueting són l'estratègia, la diferenciació i la comunicació. Per tant, sempre hi haurà la comunicació i no solament a través de les vies telemàtiques, que estan molt bé, que són unes eines que ens permeten comunicar-nos globalment, però, com deia, primer ens han de conèixer localment. Sempre s'ha dit, a través del màrqueting, que una gran marca primer ha estat una petita marca. I això és així, perquè una gran marca, perquè una petita marca es converteixi en una gran marca, les tres claus són aquestes: estratègia, diferenciació i comunicació. Diran, molt bé, però i la crisi? Per poder utilitzar les eines de comunicació en aquest moment de crisi necessito recursos. Bé, no sempre és necessari tenir grans recursos o destinar grans recursos a la comunicació. El que sí que és important és ser presents, és que ens coneguin, ja sigui localment o ja sigui a més vast, a més gran abast. La crisi és un problema, però també ofereix unes grans oportunitats. Mirin, nosaltres tenim un mercat que potser està esgotat, no? El d'Andorra, i mirem al voltant i veiem Espanya, doncs també en una situació molt difícil, veiem França, doncs una situació també difícil, però de veritat tots els mercats estan en crisi. Si examinem amb aquestes dades del Banc Mundial, tenim que la Xina creix, que l'Índia creix, que creix Mèxic, que creix Brasil, etc. Diran, molt bé, sí, tots aquests mercats estan molt lluny, nosaltres som molt, molt petits, què hi podem fer? Doncs parlar quan els altres callen, ser-hi presents, ja sigui a nivell local o amb estratègies de més gran abast quan els altres no utilitzen les eines de comunicació, perquè està comprovat que en èpoques de crisi el que primer es talla és precisament en la inversió en comunicació. Warren Buffett deia, només quan baixi la marea sabrem qui nedava despullat. És a dir, que si nosaltres hi som forts en aquest gran tsunami, i fem una bona estratègia, com deia abans, de comunicació, segurament, quan baixi la marea, no ens enganxarà despullats. A nivell d'estratègia, què podem fer? Doncs analitzar a què es dedica el nostre negoci, plantejar-nos objectius a curt i mig termini, definir qui és la nostra competència. Moltes vegades no sabem qui és la nostra competència. De vegades, tampoc, no sabem quins són els nostres objectius, quins són els nostres segments, a qui anem dirigits, qui és el nostre públic, quina és la nostra estratègia de màrqueting. Tampoc moltes vegades sabem com diferenciar-nos, no? És a dir, quin valor té el nostre producte, la nostra marca, el nostre establiment. Doncs hem de buscar-lo, la qualitat, la creativitat, el preu, ampliar gamma, en definitiva, estudiar àmpliament quines són les nostres característiques diferencials que faran que després puguem planificar una bona estratègia de comunicació a través del missatge adequat, en el moment adequat, dirigit a les persones adequades i amb els mitjans adequats. Diran, molt bé, però tot això costa diners, tornem un altre cop als diners. No sempre, de vegades, amb un bon producte, una bona idea i una bona estratègia de comunicació podem arribar molt lluny. Tenim l'empresa TEDx, tenim aquest exemple. És una empresa que l'any 98 es va construir, es va crear en aquest país. L'any 98 algú en aquest país se li va acudir que podria fabricar targetes de plàstic. Targetes de plàstic dedicades, doncs, als bancs, a targetes de crèdit, o bé als comercials, a les targetes de fidelització. L'any 98 segurament molta gent no tenia targeta de crèdit o no la utilitzava amb freqüència. Aquí, de tots els que som, qui no té targeta de crèdit? O qui no té una targeta comercial de qualsevol establiment, una targeta de client? Ningú. Per tant, l'any 98 van ser visionaris i van decidir crear aquesta estratègia, apostar per aquest producte diferencial i fer una bona estratègia de comunicació. Un altre exemple és Rodia. Rodia és una petita empresa situada a Còrdoba, fruit de la idea de tres estudiants que van decidir fer, com a projecte final de carrera, unes espardenyes que fessin bona olor. Bé, doncs van decidir tirar endavant el seu projecte i els primers anys van decidir exposar el seu producte, unes espardenyes que fessin bona olor, a través d'un
acció de relacions públiques, es van dirigir a tots els esdeveniments culturals, esportius i musicals, grans esdeveniments d'Espanya, amb un embalat a presentar el seu producte. Bé, doncs aquesta empresa, Ròdia, avui distribueix a més de 100 punts de venda a Espanya, estem parlant d'un sector, el tèxtil, que està molt tocat, com saben, i ha aconseguit vendre més de 20.000 unitats. Una petita empresa amb una campanya de comunicació que després es va estendre de forma a través de la viralitat de les xarxes socials i posteriorment en campanyes de comunicació als mitjans de comunicació de masses, primer localment i després a nivell nacional. Per tant, la idea és més simple, imaginació més comunicació. I sobretot, si tenen una bona idea, comuniquin-la. Moltes gràcies. Thank you.